Bon dia, com estem? Com vas tu per així almorzant per este poble? És almorzar, sí, però mare de Déu, senyor, però hi ha varietat, eh? Ahí, home, ahí tenim un poquet de tot. Tenim de pechugueta rebosada, que és el que més demanen així. Clar, com te diuen? ¿A mí o al bocadillo? María José. María José. El bocadillo, ese es el que més demanen així. El brasca cabra pollo és el bocadillo estrella. Bras què? Brasca cabra pollo. I se porta pechugueta rebosada, bacon, ceba caramelitzada, formatge de cabra i mayonesa. Mira que cau, eh? Està boníssim. Boníssim, eh? Després, el de puntilla amb picadillo i mayonesa també està superbo. Això és el meu bocadillo preferit. Ah, el teu també. Tenim uns de solomillet en salsa roquefort o boletus que també estan superbons perquè el solomillo està supertendret. Però jo, si és el primer dia que vens, me demanaria el primer, el brasca cabra pollo, claro. Pues a ese. El bocadillo pot ser mig, Mig no. pot ser normal... Normal no. Normal no, o pot ser XL. XL. Però vaig a veure si te l'acabes. Ves tu soletes? Sí. Estos xicons són crítics gastronòmics. A criticar. A criticar no. Ells el que fan és parlar després a on almorzar per així València, per tota la comunitat. Són els de la ruta... Ah, és una ruta, sí. Sí. Jo conec. Pot assentar-se així amb vosaltres? Com esteu? Ah, molt de gust. Hola. Com esteu, eh? Jo soc seguidor vostre, eh? De veres, eh? Què és el que més t'agrada, el cremaet o l'esmorzar? És que jo el que més m'agrada és fartar. Ah, sí? Sí. Jo crec que estem a la part, de fartons. Però això ja que aneu a començar ja fa temps, no? Això ja farà 5 anys. 5 anys, en el 2019. Cada dissabte anem a un lloc diferent, a un poble diferent, a un lloc diferent per esmorzar, que ens recomana la gent. Bé, jo també vull, eh? Ja tenim altre rotllo. Passant el currículum. Has d'enviar el currículum. Ai! Una entrevista. Càsting. Ai, mira, que rapidez, eh, Marí? Ahí, uns torretnos. Mira tu, quina bona pinta. Mira. Que ara estan molt de moda, que ara en tots els almorzars fiquen torretno. Espero que vos agradi. Sí. Mira, professional, eh? Però sempre... Prova, ara sí que pots provar-ho. Ja està. Ara, va. Enhorabona, eh? María José. Uau. Així portar el cacau d'or, no? El cacau d'or, sí. El cacau d'or és el màxim exponent de l'esmorzar. I per a nosaltres el Reiton sempre ha sigut com el temple, el gran temple esmorzador. És increïble. Jo crec que el que heu fet és molt important. També promoure la llengua, Claro, damunt promoure una cultura, en valencià, la cultura gastronòmica, descobrir nous llocs a la gent, inclús ara avui en dia la gent viatja aposta per esmorzar. I ara vos porto un plateret de puntilla. Mira. En este no vos ha ficat picadillo, perquè com ja l'havien ficat en els torretnos perquè no feren el mateix saboret. Ale, prova-ho, prova. Increïble. Cuidado que crema, Creo en mi kiva, ¿eh? A mí me encanta, ¿eh? A tu també t'encanta? M'encanta esmorzar. Però primer t'ho hauràs de guanyar, no? Jo sempre guanya. Tu sabeu que he vingut del camp. Ah, has vingut del camp? El Bilbar. De Bilbar. Però realment he vingut per a muntar una companyia de varietets. No sé, que me voleu ajudar a alguna cosa? Sí, jo conec, mira, en la meva falla, que és la Bernat Aliño, enguany fan una cosa que són 12 metges, 12 causes, i allí coneix Quique, que és el president, i te pot ajudar. Mira, després passa-me el contacte. Te passi el contacte. Este pa tu. Espero que t'agrade. T'ha portat ahí un cobert i espero que te l'acabes, eh? Jo no... Si no, pa casa, eh? Diuen que l'esmorzar és un moment de germanor, una pausa en la dura jornada laboral. Sí, d'acord, això també, però... I el plaer de sentir que toques el cel? Que no pot ser, jo estic suant allà, eh? Sí que li has apretat, eh? I apretar fort, eh? Estava bo o què? És increïble. Una cosa, així coneixeu algú que fa una miquiua d'escenari? Sí, jo conec una empresa que es dedica al tema d'espectacles. Si vols, després t'acompanyem i anem a veure què tal, si tenim alguna cosa que t'apanya. Ah, perfecte, gràcies. Però primer un cremaet, no? Un cremaet, Per deixar l'esmorzar. Tira-hi. Collo, m'ha quedat flipat quan t'ha vist entrar a Ju per la porta. És que ha sigut superfort, perquè no m'ho havia esperat mai. Ha sigut una experiència meravellosa i damunt supersimpàtic, agradable, molt pla. El valencià el parla quasi millor que jo. És que jo no puc més, eh? T'esperaves este esmorzar d'ací de Sueca o què? És que és increïble, eh? No m'esperava tant, eh? Demà quedem altra, no? A un altre i anem a buscar un altre local, no? Sí, això, no? El poble de Sueca podria representar a la perfecció l'arquetip de la valenciania. Entre l'Albufera i el riu Xúquer, al caliu de l'arròs, les falles i la paella,
emergeix un volcà d'enginy i creativitat que ha donat intel·lectuals i artistes de la talla de Joan Fuster, Bernat i Baldoví o el mestre Serrano. Este fervor cultural s'ha estès durant molts anys a les capes més populars, amb una gran proliferació d'orquestres, grups musicals i companyies de varietés, amb artistes multidisciplinaris com Daniel Osalva, que no encaixarien mai en cap classificació formal. També Sueca fou pilar de l'eclosió creativa que va suposar la llegendària Ruta Destroy en els anys 80. I ara, de la mà d'Andreu i Pelayo, la ruta es reedita, però canviant la música i la nit pel gasto i l'entrepà. Sueca també té grans referents en el món de l'esport, com Puigades, el mític capità del València, o el campió de billar Raúl Cuenca, que demostren una vegada més eixa habilitat que sempre han tingut els suecans de fer equilibri entre el mainstream i la contracultura. Cuchaos en va de ruta. Anem allà, no? Una barraca al blau del cel i un sol daurat, una paella llenya. Per un poble únic en el món. Oh, Sueca, Sueca. Que has vingut a demanar turno para casarte sin la ermita? Eso. Meu, qué poca gracia tienes para vestirte. ¿No te es parella? Me llastimas. A ver, te tendrán que buscar una. Tu coneixes algun lloc per esmorzar bé? Quedada sueca una estoneta més. Dijous a la nit, Chino Chano per Sueca.